Us donem la benvinguda al nostre col·legi. Comencem el dia amb somriures i petites rutines que ens connecten i ens preparem per aprendre. Els espais exteriors que tenim al col·legi ens connecten amb la natura, essencial per al nostre creixement i benestar emocional. A través dels ambients, fomentem la curiositat, la creativitat i l'autonomia, respectant el ritme de cadascú. Aprenem jugant, experimentant i treballant plegats. We place great importance on learning English from a young age. Starting from I3, our students begin to learn English naturally. Speaking, playing, singing, acting, and experimenting. A la biblioteca, fomentem l'amor pels llibres i la lectura, tot potenciant la imaginació. A l'hort, aprenem a cuidar el nostre entorn i a valorar la natura. Un dia ple d'aprenentatges, emocions i diversió que compartim amb les famílies. Us convidem a visitar la nostra escola i a descobrir tot el que podem fer juntes.